No podem esperar més, i no podem esperar més nosaltres, i no poden esperar més les persones que tenen dret a exercir aquest dret i, per tant, tenir la renda garantida de ciutadania. Perquè s'estan donant situacions que ara s'explicaran de molta complexitat, situacions de dubte, situacions de gent que no opta ja ni a presentar la reivindicació, la sol·licitud d'aquesta renda, perquè no en sap en concret si hi ha aplicació de la compatibilitat respecte a altres rendes que està percebint, i nosaltres percebint, i nosaltres el que demanem a l'administració de la Generalitat, el que demanem al poder polític actual, sigui el que sigui, però demanem que sigui àgil, que sigui eficient, demanem responsabilitat, informació, i com a nosaltres, com a comissions, evidentment ens posarem al costat de qui faci tot això, però no serem els que callarem davant d'una situació que ara mateix no és la que hauria de ser, sigui la situació política que sigui. Les dades que ens arriben és que s'estan denegant moltíssimes sol·licituds de la renda garantida de ciutadania. Perquè, a més, el sistema que ha optat la Generalitat és una mica pervers, al nostre entendre, i pot deixar amb indefensió els ciutadans i ciutadanes que volen accedir a aquesta renda garantida de ciutadania. Per què? Doncs perquè només s'estan notificant la renda garantida de ciutadania que està denegada, en molts casos sense motivació. Simplement s'informa de que la renda garantida ha sigut denegada, però no s'explica ni es detalla els motius pel que aquesta renda garantida ha estat denegada. En canvi, a les persones que se suposa que se'ls ha otorgat la renda garantida de ciutadania, l'administració ha optat pel silenci administratiu, amb el que posa damunt de la taula un problema afegit. No sabem, sobretot els beneficiaris o les beneficiàries d'aquesta renda garantida, no saben quan cobraran. Els funcionaris són funcionaris de tramitació, és a dir, no coneixen cap de la situació en què es troba una renda garantida de ciutadania sol·licitada, perquè només es limiten a tramitar, és a dir, el funcionari de finestreta, que rep totes les queixes de l'usuari, totes les demandes de l'usuari, però no obté la informació necessària per acompanyar, ajudar i facilitar que aquest procediment es faci amb les màximes garanties per als ciutadans i ciutadanes. El primer que necessita una persona quan es dirigeix a sol·licitar un ajut, una renta, o a preguntar si té el dret, és sobretot comprovar que té aquest dret i que, per tant, exerceix aquest dret i, per tant, tramita la renda garantida. Perquè, si no, qualsevol persona comença a entregar papers, col·lapsem l'administració i les persones que realment necessiten la renda garantida de ciutadania es troben enmig d'una cua i d'una bossa enorme que ha fet que hi hagin més de 70.000 sol·licituds fetes, que hi hagin més de 300.000 persones interessades per la renda garantida de ciutadania, i això denota una poca informació de precisió, de dir si et passa això, si et passa això, si et passa això, si et passa això, tu tens dret a la renda garantida de ciutadania, per tant pots dirigir-te a les oficines que cal. Comissions Obreres hem pensat que era necessari establir una xarxa arreu de Catalunya, en els nostres locals, per poder fer aquest acompanyament, és a dir, ajudar a aquelles persones que s'han trobat amb aquesta denegació de la renda garantida i aquesta opacitat sobre els motius de la seva denegació, a poder fer els recursos d'alçada corresponents. Els nivells de precisió que s'estan demanant no responen ni a la filosofia ni a la lletra de la pròpia llei de la renda garantida de ciutadania. Aquest és un cas concret perquè hi ha hagut diverses denegacions per no acreditar la unitat familiar, aquest és un cas, però hi ha diversos casos en aquest sentit. Fins i tot amb gent, no pel tema d'habitatge, sinó gent que viu sola, a casa seva, no? Sí. I que se'ls ha denegat per no acreditar la unitat familiar quan l'administració no està dient què has d'aportar de manera clara i sense dubtes, què necessites per acreditar la unitat familiar. Se'ls demana que justifiquin tots els ingressos que han tingut en els darrers 7 anys. Tots els ingressos que consten a la seva compte corrent dels darrers 7 anys. Ni està contemplat a la llei, ni és un dels requisits, ni forma part de la renda garantida de ciutadania. Doncs a persones de més de 80 anys se'ls està oferint plans d'inserció
laboral. I els joves? Això per una banda. Problema perquè aquesta persona, si no fa aquest pla, no cobrarà els 150 euros, és a dir, no cobrarà una part de la renda garantida de ciutadania. Per contra, a la gent més jove que no ha treballat mai, se'ls està derivant a plans d'inserció social i no a plans d'inserció laboral. Portem des del 2003 amb la renda garantida de ciutadania, del 2003 que en comencem a parlar, recollit a l'Estatut el 2006, el 2011 amb la ILP, 2013 entregada de signatures, 2017 aprovada. No ens podem trobar en aquesta situació. I tot això es veu agreujat per a l'increment d'incidents i agressions a oficines de treball, perquè ens trobem que sí que tenen un telèfon fixa de consulta, una oficina de benestar, i es poden presentar a una oficina de benestar, però quan van a l'oficina de benestar les retornen a les oficines de treball.